Gràcies, senyor president. Bé, el Partit Socialista ha votat en contra no perquè no estigui d'acord en la reivindicació. Nosaltres entenem que els serveis públics s'han de donar de forma municipal, que el personal ha de ser públic i el personal que existeix s'ha de mantenir dins de la plantilla de l'Ajuntament. Però hem acordat amb els nostres socis de govern el compromís revisar demà el tema, per això el deixem en stand-by, i demà, ja dic, des de la nostra posició en contra de l'externalització de la meitat de la plantilla actual, revisarem el tema amb els companys a veure com es pot, si és que es pot solucionar el tema i sobretot donar una solució a aquestes persones. I ja dic, nosaltres entenem que els serveis públics s'han de donar de manera pròpia i més en un tema tan delicat com són els nostres majors i les nostres persones dependents. Però bueno, al final, així l'important és la situació dels treballadors i hem arribat a aquest acord, per això el vot en contra. Gràcies.